s'espera un altre moment, posa't roba confortable i sabates resistents, perquè venen temps de lluita i fas falta en el carrer. El teu lloc està en les places amb la resta de la gent. I si no els deixem somiar, mai no els deixarem dormir. Bé, amigues i amics, molt bon dia. En un 25 d'abril estrany com no ha sigut mai, un 25 d'abril en el qual estem confinats però no silenciats. Al llarg de tots aquells més de 300 anys des de la batalla d'Almansa, hem conegut 25 d'abril de repressió, hem conegut 25 d'abril pocs d'una certa llibertat, però mai havíem conegut aquesta modalitat. De tota manera, això té molts inconvenients, però també té un avantatge, i és que molta gent, des de les vostres cases, però en qualsevol lloc del país o fins i tot des de qualsevol punt del món, podeu estar escoltant-nos. En qualsevol cas, en primer lloc, el que hauria d'explicar-vos és quina era la situació del País Valencià en el moment que esclata la Guerra de Successió. En primer lloc, per tant, vull demanar-vos un esforç d'imaginació perquè heu de reconstruir un paisatge completament diferent a l'actual. Elimineu, aneu mentalment per les carreteres, per els camins, aneu eliminant tot el que són indústries, però aneu eliminant també una característica molt típica del nostre paisatge actual, que seria tot el món del taronger. Penseu que això ve 150 anys després dels fets que anem a contar. El tradicional era que la gent plantara bàsicament el que se diu era sobreviure. Plantava molt de blat i cereals de tota mena, plantava també vinya perquè el vi jugava un paper important, no només per alegrar, diguem, la vida a la gent, sinó com a font energètica. Hi havia oliveres plantades i n'hi havia algun altre tipus, per exemple, garroferes, etc. Però en el segle XVII ha començat un canvi important en l'agricultura. Per primera vegada, d'una manera seriosa, els valencians ja no plantem o ja no plantem només per a menjar, per a satisfer les nostres necessitats alimentàries, sinó que plantem per a exportar. Què passa? Hi ha països, hi ha potències, bàsicament Holanda i Anglaterra o el conjunt de la Gran Bretanya, que no produeixen, no poden produir per clima tota una sèrie d'aliments que necessiten i que han d'importar i que venen a importar de nosaltres. Això, per exemple, se centrarà al voltant de la producció de la vinya i també després, en un altre aspecte, en la producció de la morera. Anem per parts. La vinya, a banda de produir el vi purament, produeix un producte com és la pansa. La pansa té un enorme avantatge i és que conserva totes les seues propietats, és un fruit sec i conserva totes les propietats energètiques durant mesos. Això vol dir que en els viatges transoceànics que fan els vaixells anglesos i holandesos, no únicament d'Europa cap a Amèrica, sinó també cap a la zona del Pacífic, per evitar l'escorbut, sabeu aquesta malaltia que als mariners es caien les dents per no menjar fruita en condicions, etc. En les navegacions, l'avantatge que té la pansa és que permet mantenir l'energia d'una fruita sense fer-se malbé. I un altre producte que s'elabora a partir de la vinya és l'aiguardent. Si recordeu les pel·lícules aquelles de pirates en els tonellets que duen, més enllà de si els agrada alcohòlicament o no, el mateix, és una font d'energia important per a tots aquests viatges. Per tant, els anglesos i els holandesos venen ací a comprar-nos aquesta producció i això enriquirà molt una part dels llauradors i un grup de comerciants que compren i venen justament aquesta gent. Per tant, als valencians de l'època ens convé
estar en bones relacions en Anglaterra i en Holanda. Retinguem aquest primer detall. Un altre aspecte agrícola molt important és que una part del que ara està ple de tarongers, en aquella època estava ple de moreres. Quin paper juga la morera? Jo no sé si algú de vosaltres, de menut, encara heu fet allò dels cucs de seda, que compraves fulles de morera, ficaves aquells cuquets que anaven menjant la morera i que finalment anaven fent un capoll que traien de la boca en el fil de seda. Doncs bé, si en comptes de permetre que isguera després l'animalet volant escaldaves, diguem, aquells capolls, d'allí anaves filant la seda i heu de pensar que en un temps en què no n'hi ha fibres sintètiques, la seda és el producte més car, més costós en el que se poden elaborar vestits. Penseu que entre la gent del poble, només de mares a filles, passava, per exemple, un mocaurer de seda, que era el més important que la xica aportava al dot en el moment de la boda, etc. I que quan els nobles vestien de seda era com una clara demostració dels diners que tenien. Doncs bé, esta seda que eixia dels capolls, una de dues, o bé una vegada afilada la veníem, la exportàvem, i inclús en molts casos s'elaboraven els propis vestits en València. Penseu encara prop de lo que havia sigut de l'antic hospital, tota la zona del gremi de la seda en València. Per tant, retinguem... i un tema molt important. Els nostres grans competidors en la producció de la seda era França, concretament la zona de Lió. Per tant, retinguem la idea. Necessitem, per raons econòmiques, estar a bones en Anglaterra i en Holanda i, en canvi, els nostres competidors venen de França. Segon aspecte. Una generació abans ha hagut una guerra entre el rei, diguem, de totes les corones hispàniques, ara ho parlarem, i el rei de França. Com a conseqüència d'aquesta guerra, la part nord de Catalunya, el que avui anomenem la Catalunya Nord, ha quedat annexionada per França. I des del primer moment el rei francès ha demostrat quina és la seva manera de governar un territori quan se n'apodera. Immediatament ha suprimit tots els furs, tota la legislació pròpia, i justament l'any 1700 trau un primer decret en el qual ordena que tots els afers oficials, administratius, legals, han de fer-se en francès i no en català. Penseu, per tant, que a la gent que en el Regne de València estimava i volia conservar les lleis, els costums propis, desconfiarà de França, desconfiarà dels Borbons, veient què és el que han fet al nord de Catalunya i, per tant, sabent que si cauen en les seues mans, això mateix pot passar així. Però tot això, sent important, no seria encara el motiu de l'explosió que tindrà lloc si no tenim en compte la situació del camp, la situació dels llauradors valencians. Per entendre-ho, ens hem de remuntar 100 anys abans, concretament a l'any 1607, 100 anys abans, quan el rei Felip II de València, III de Castella, decidís expulsar la població morisca, la població oficialment convertida al cristianisme, però que en la pràctica continuaven sent musulmans. Aquesta expulsió, des del nostre punt de vista actual, és un autèntic genocidi, és una neteja ètnica com la que vam veure en l'antiga Iugoslàvia, tot i que evidentment va servir, entre totes les cometes que vulgueu, per a aclarir la situació nacional valenciana, però això ens duria molt lluny. En qualsevol cas, sapiguem que una tercera part de la població, homes, dones i xiquets, se calcula que segurament 150.000, prop de 200.000 persones durant un any són portades a la costa i en vaixells desembarcades, si tenen la sort de que no els tiren per la borda, desembarcades al nord d'Àfrica.
Però, clar, els llocs que ells havien deixat abandonats en el camp, calia cobrir-los en altra gent, en altres llauradors que treballaren la terra. Perquè, si no, la noblesa, que era la propietària d'aquelles terres, no cobraria. Per tant, comencen a moure gent una mica de totes parts. De la resta de zones del País Valencià, on pot haver un excés de població, s'enduen aquells que es decideixen a poblar zones de moriscos, vindran novament de Catalunya i d'Aragó, com havien vingut en l'època de Jaume I, inclús en algun cas anecdòtic, com és en algunes poblacions de la Marina, vindran de Mallorca, i això ha deixat algunes restes en el parlar fins i tot d'avui en dia, però en qualsevol cas, la noblesa, allà on pot, els imposa condicions molt lleonines, condicions molt fortes, tal com feia als anteriors habitants moriscos. Els cobra uns tributs, es cobra unes contribucions molt importants que van contra les lleis de Jaume I, que defensaven no els musulmans, però sí els cristians. Això produirà tota una sèrie de conflictes. En un primer moment hi haurà pleits de tipus legal, però, clar, el problema que tens és que la noblesa és jutge i part, perquè això va davant del virrei, que és un d'ells, i evidentment dictamina que seran els nobles els que tenen raó. Per tant, això produirà que a finals de segle, molts pocs anys abans dels fets que estem parlant, tindran lloc unes revoltes que modernament hem anomenat la Segona Germania, en la qual els llauradors intenten recuperar els avantatges que venien en els furs i en l'època, des de l'època de Jaume I. Evidentment seran derrotats en una batalla que té lloc en Cela de Núñez i la situació, per tant, queda reprimida, queda controlada per la noblesa, però el malestar profund de la gent fins a l'extrem que arribaran a, segurament no estem certs del tot, la paraula maulet que s'utilitzarà durant la Guerra de Successió per a designar un dels bandos, és possible que vinga d'ahir. Segurament maulet en àrab, la paraula mabla, vindria a dir una mena d'entre esclau, servidor de la terra, i els nous repobladors cristians diuen que la noblesa ens trata com a mables, com a maulets. Segurament és possible que vinga d'ahir. Per si després no ho recorde, pràcticament segur el nom de l'altre bando, dels botiflers, vindria de la Beaufleur, que en heràldica és el nom que rep la flor de lis, que és el signe dels Borbons. Per tant, els partidaris dels Borbons serien els partidaris de la Beaufleur, és a dir, els botiflers. Tot i que, per exemple, el nom que reben en Mallorca és botifarres. Per tant, tampoc estem segurs del tot de l'etimologia. En qualsevol cas, anem a situar-nos ara en aquesta situació que recordem resumint. Ens convé estar a bones en Anglaterra i en Holanda, desconfiem de França des del punt de vista econòmic, però també des del punt de vista polític, i n'hi ha un profund malestar en el camp perquè la gent no vol pagar-li als nobles com si foren moros. En aquesta situació, l'any 1700, Rodó, jo a vegades quan faig aquesta xerrada en instituts els explica als alumnes, dic, mos va fer un favor per a recordar l'any exacte que es va morir, 1700, Rodó. Se mor el rei Carles II. Carles II és aquell que és conegut en castellà, li diuen el hechizado, era el rei de València, de Mallorca, d'Aragó, comte de Barcelona, de Sardenya, de Sicília, de Nàpols, però era també el rei Castella de totes les possessions castellanes en Amèrica, que recordeu que anaven des del sud dels actuals Estats Units, Califòrnia, Texas, Nevada, fins la punta d'Argentina, de la Patagònia o la Terra de Foc, deixant només a banda Portugal i Brasil. Portugal i Brasil havien pertangut també al mateix monarca, però uns 50 anys abans s'havien fet independents després d'una forta guerra.
Aquest mateix monarca també controla en Europa Flandes, diguem el que ara seria un poc Bèlgica, Luxemburg, i controla també altres possessions en Itàlia, com Milà, o fins i tot en zones d'Alemanya. I està aliat de base en l'altra branca de la família dels Habsburg, que són els que controlen Viena i tota la zona d'Àustria, i tenen també, no és hereditari, s'elegeix cada vegada, però ja fa temps que els Habsburg controlen sempre l'imperi alemany. Són elegits cada generació emperadors d'Alemanya. També anecdòticament, per la part d'Àsia, Oceania, controlen Filipines. Com veureu, és un imperi enorme en una sèrie de territoris que cadascú té les seues lleis pròpies. És important que retinguem que el Regne de València té una llei pròpia, té un funcionament propi, per exemple, unes corts, evidentment no elegides com ho entenem ara, és el que se diuen corts estamentals, que estan representats ahí. Per un costat el braç eclesiàstic, i això no vol dir, evidentment, el capellaner de poble, no, vol dir l'arquebisbe de València, els bisbes d'Oriola, de Segort, de Tortosa. Recordeu que Tortosa comprèn tota la zona nord del País Valencià, la zona catalanoparlant, els caps de les altes ordres militars, de les grans abadies, etc. Estan representats els nobles, tant la gran noblesa com la xicoteta noblesa, i els representants de les ciutats reials. Vull dir ciutats com puguen ser Castelló, Vila-real, Xàtiva, però, per exemple, no estaran, que vos diré jo, movent-nos en la plana, Almassora o Nules, que són propietats de senyors nobles, i per tant ja se suposa que són els nobles qui la representen. Però en qualsevol cas, les lleis són aprovades per aquestes corts estamentals. N'hi ha una moneda pròpia, que quan entra moneda d'uns altres llocs n'hi ha que canviar. Si recordeu, abans de l'euro, quan anàvem canviant moneda cada vegada que ens movíem d'Espanya a França, de França a Alemanya, exactament igual passa durant l'època. I, important, la llengua oficial a tots els efectes de l'administració és el valencià. Recordeu una vegada més la fórmula d'Enric Valor, el valencià és la nostra forma d'anomenar el català, etc. Bé, el valencià és la llengua oficial de l'administració, de manera que, encara que un escritor, per exemple, l'ambient està molt castellanitzat a finals del segle X, pot utilitzar el castellà, per exemple, per escriure un poema o per escriure una obra en prosa, i la mateixa persona, si és funcionària de l'administració, si depèn de les Corts, si depèn del Consell de la Vila corresponent, ha d'escriure en valencià tota la part administrativa. Bé, tot aquest enorme imperi, del qual el Regne de València forma part, en aquell moment estava en mans de Carles II. Carles II era, si em permeteu l'expressió, una piltrafa humana. I si recordem les lleis de la genètica ho entendrem perfectament. Este senyor el van destetar als 3 anys llarguets, va començar a caminar cap als 5, el van casar en 2 senyores, una després de l'altra, però com si l'hagueren casat en 100, la seva possibilitat de tindre fills era impossible. Este senyor era fill d'oncle i neboda. O sigui, sa mare era neboda carnal del seu pare. El seu pare i la germana del seu pare era la mare. Vull dir, però és que els dos, els seus 4 avis, eren cosins germans, i els seus besavis, pràcticament tots, eren cosins germans. Per què? La casa d'Àustria, la casa Habsburg, va voler mantindre allò que diuen la puresa de la sang. I clar, aquesta puresa de la sang va dur a casar-se entre cosins o entre tios nebodes, en les conseqüències que vos podeu imaginar. Per tant, este senyor que possedeix aquest tan gran imperi ni té fills ni se'ls espera, i per tant la disputa sobre qui el succeirà és enorme. Deixant a banda un candidat, el fill del príncep elector de Baviera, que mor jovenet, els 2 principals candidats són, per un costat està el fill
de l'altra branca. L'emperador d'Alemanya, el senyor de Viena, l'Habsburg alemany, austríac, té 2 fills, el major no, perquè el té que succeir a ell com a emperador d'Alemanya, però el segon fill, Carles, està disponible. Per tant, son pare presenta la candidatura de que este Carles d'Habsburg, Carles d'Àustria, siga l'hereu de Carles II quan aquell es morga. Què al·lega? Evidentment, aquestes vinculacions continuades de la família, evidentment ell és cosí germà, etc., perquè el pare de Carles II, Felip III per amb nosaltres, IV per a Castella, normalment conegut com Felip IV, havia tingut 2 germanes, havia hagut més gent, una de les quals havia casat en el cosí, diguem, en l'emperador d'Àustria, d'Alemanya, però l'altra germana havia casat en el rei de França. I Lluís XIV, que ja era fill d'una princesa de la casa d'Àustria, el seu fill s'havia casat també en una i havia tingut 2 fills. Lluís, que no val perquè té que succeir al seu avi, en aquest cas en França, i Felip, que el seu avi, Lluís XIV, li havia donat el títol de duc d'Anjou. Per tant, Felip de Borbó o Felip d'Anjou. A la cort de l'Escorial, a la cort de Madrid, hi haurà durant tot el regnat de Carles II una lluita entre els 2 bandos en la que n'hi haurà de tot, suborns, utilització de fetilleries, d'ahir lo de l'hechizado, en fi, tota una sèrie d'històries, fins que finalment el bàndol francès aconsegueix, encara que alguns s'han preguntat si no va haver una falsificació o una manipulació, però com siga, algú aconsegueix que en algun moment un Carles II moribund, quasi a lo millor menejant-li la maneta, fiqui allò de jo el rei i nomene a Felip de Borbó com el seu hereu. Si les coses, l'any 1700, Carles II se mor, Felip de Borbó ve des de França, pren possessió i més o menys, a alguns sent més gràcia, a alguns sent menys, però normalment el reconeixen com a successor de Carles II i per tant també serà jurat rei de València, que en aquest cas com a rei de València el número que li corresponia és Felip IV. Per què? Recordeu per què tenim nosaltres un Felip menys que Castella? Torneu molt enrere. Vos en recordeu, a lo millor heu vist la pel·lícula de la Reina Boja, etc. Vos en recordeu de Joana la Boja, la filla de Ferran i d'Isabel, dels reis catòlics. Ella havia estat casada amb Felip el Vell, Flandes, que per tant va ser rei de Castella, però no va ser rei de la corona d'Aragó perquè encara estava viu Ferran el catòlic, el nostre rei Ferran. Com que Felip el Vell mor abans que Joana i abans que Ferran, ell va ser rei de Castella, però mai va ser rei nostre. Per tant, ells tenien un Felip que nosaltres no. Per tant, quan pujarà el que li diuen Felip II, Felip II de l'Escorial a l'Estella, per a nosaltres Felip I. I això farà que Felip de Borbó pugi al tro de València com a Felip IV. Però bé, evidentment, això no li havia complagut a tota Europa. Anglaterra i Holanda se mosquegen perquè tenen por en raó de que si el rei de França controla també les corones hispàniques, encara que sigui indirectament, es farà massa poderós i trencarà el que diuen l'equilibri europeu. Per suposat, el propi emperador no està disposat a renunciar a les corones hispàniques que vol per al seu fill, per a Carles. Per tant, s'aliarà en Anglaterra i en Holanda i en alguns prínceps de l'imperi contra França i contra Felip de Borbó. I aconseguiran incorporar a aquesta aliança també a Portugal, en la qual esclatarà una guerra a nivell europeu. Les principals batalles, al principi, tindran lloc per la part de Flandes i per la part d'Itàlia, en la qual els 2 bandos, els que defensen la candidatura de Felip de Borbó i els que defensen la candidatura de Carles d'Àustria, estaran disputant.
Bé, però què ens importava als valencians que el nou rei fora Felip de Borbó o que hauria sigut Carles d'Àustria? Evidentment, moltes coses. Tornem al que hem dit al principi. Anglaterra i Holanda li han declarat la guerra a Felip de Borbó, perquè estan a l'altre bando. Ells defensen a Carles d'Àustria. Per tant, això vol dir que en estat de guerra ja no venen a comprar així els nostres productes, la pansa, l'aiguardent, etc. I per tant això crea problemes econòmics greus en l'economia valenciana. Al mateix temps, Felip de Borbó dona privilegis als comerciants francesos, evidentment, perquè ell també ho és, i ve d'allà, i això perjudica molt la nostra producció sedera contra la producció de Lió. Per tant, així la gent que viu del comerç, que són pro-britànics i pro-holandesos i antifrancesos, estan més que en la mosca al nas. Però per un altre costat, també els partidaris de les llibertats del regne estan desconfiant perquè temen, no sense raó, que un Borbó en el tro el primer que voldrà és carregar-se les llibertats i anar centralitzant cada vegada més, tal com ha fet el seu avi Lluís XIV en França, recordeu el que havia fet en la Catalunya Nord. Per tant, ja tenim, per raons econòmiques i per raons, quasi diríem, patriòtiques, un resquemor molt fort contra Felip de Borbó. Però, clar, això durant 4, quasi 5 anys anirà aguantant mal que bé. Però, clar, recordeu el problema principal que tenia, que era el problema del camp. I ahir, quan Carles d'Àustria busca la possibilitat de crear-se un bàndol favorable en València, Carles d'Àustria trobarà una persona valenciana molt intel·ligent que sabrà decantar el regne en el seu favor. Aquesta persona serà Joan Baptista Basset i la clau serà la reivindicació dels llauradors. Basset és nascut pràcticament segur en Alboraia, almenys tota la seva família era d'allà, i per una sèrie de raons que serien molt llargues d'explicar, en un moment determinat de la seva joventut ha entrat, s'ha fet militar professional, ha entrat en el que seria els terços d'Itàlia. Allí ha conegut al príncep de Hessen-Darmstadt, un noble alemany que servia als Habsburg austríacs, que l'ha fet estudiar estudis d'enginyeria militar. Basset tindrà grans coneixements d'artilleria. I este senyor, que ha estat ajudant al príncep de Hessen-Darmstadt quan estava de virrei de Catalunya, evidentment ell és un clar partidari de la Casa d'Àustria i un enemic dels Borbó, marxa a la cort de Viena, reconeix a Carles d'Àustria com a rei legítim i després l'acompanya. Carles muntarà una expedició. Penseu que l'avantatge que tenen és que controlen la mar, gràcies a Anglaterra i Holanda. Muntaran una expedició marítima des de Lisboa. Portugal està també al costat dels aliats. Aquesta expedició, en un primer moment, en 1704, intentarà sublevar Catalunya. En aquell moment no ho aconseguirà perquè el control borbònic sobre Barcelona i la repressió posterior serà forta, però l'any 1705, l'any següent, aquesta flota sí que desembarcarà en Barcelona, aconseguirà que tot Catalunya se subleve i també Aragó se sublevarà, a favor sempre de Carles d'Àustria. Però què passa aquest any concretament en València? Basset ha enviat ja agents que han anat infiltrant entre els llauradors, de manera que quan ell toca terra en aquesta flota en Altea i després passa a Dénia, els llauradors que ja estan avisats de la promesa de Carles d'Àustria de que si li fan costat acabarà en els impostos injusts contra les lleis, contra els furs que els nobles fan pagar als llauradors, els llauradors se subleven, creen un exèrcit. Podeu imaginar-vos una pel·lícula d'aquelles que un va en la falç i l'altre en una forca i l'altre en el que troben, però mal que bé aconsegueixen imposar-se en Dénia, van avançant cap a Gandia, van avançant
se subleva a Xàtiva, van avançar en Gavalcira, i quan el virrei borbònic en València intenta resistir l'atac d'aquestes tropes de Basset, no pot literalment perquè la gent, els gremis armats de València, obrin literalment les portes i el virrei i els partidaris de Felip de Borbó l'únic que poden és pràcticament escapar-se a ungla de cavall cap a Castella. La revolta se va generalitzant per tot el territori valencià. Basset va imposant aquestes mesures que havia promès. No pagaran els tributs injusts als nobles. De fet, en gran part deixen de pagar qualsevol tipus de tribut. Suprimís també un impost que era molt impopular, com era l'impost de portes. És a dir, quan els llauradors entraven a la ciutat, sobretot a València i a altres ciutats grans, la seva producció agrària, havien de pagar uns impostos a la porta que encarien moltíssim el producte. Quan acaben això, que era una cosa, ja us dic, molt impopular, aconseguirà el suport d'una part important de la població. Hi haurà excepcions. L'excepció principal en les comarques del nord serà Peníscola. Peníscola mai caurà en mans dels maulets, no caurà mai en mans dels austracistes, dels partidaris de Carles d'Àustria. Assetjada inclús per milícies de Vinaròs i Benicarló i tal, malgrat tot, durant tot el temps de durada de la guerra resistirà. Per això avui és la noble i leal i no sé què, atorgat per Felip V. I encara que este acte hagi sigut convocat per als amics de la Correjola de Nules, he de dir que també Nules, almenys en part, va passar per una situació semblant. Però en general, la majoria de les poblacions van tancar files al voltant de Basset i al voltant de Carles d'Àustria, que en aquest moment serà proclamat solemnement rei de València en el número de Carles III. Per tant, jo vos recomano que digueu sempre Carles III de València i en canvi digueu Felip de Borbó, ja que per a nosaltres deixa de ser el rei legítim. Entre altres coses, les corts de les tres corones, la de València, la d'Aragó i la de Catalunya, acorden la destitució de Felip de Borbó i de tota la seva descendència per haver comès contrafur, és a dir, per haver anat contra les lleis del regne. I bé, què passa? Per anar abreujant i arribant a la data d'avui de 1707. Evidentment, Felip de Borbó no accepta aquesta situació i envia un fort exèrcit per a veure de recuperar les terres valencianes. Contra ell anirà un exèrcit aliat format bàsicament per portuguesos, anglesos, holandesos. Alguna vegada algú ha dit i no hi havia cap valencià. Bé, potser n'hi havia alguns, però no. Bàsicament, evidentment, era un exèrcit de les tropes professionals dels països que li donaven suport a Carles III. Com siga, si heu anat de València a Madrid, sabreu que el primer poble castellà que es troba en el camí és justament Almansa. Allí es van trobar els dos exèrcits un infaust 25 d'abril de 1707. I, com dic també quan explica això als instituts, no és que fora una batalleta, no. Ens van guanyar per golejada. És a dir, l'exèrcit austracista va anar retrocedint de tal manera que no es va parar ni en Xàtiva, ni en Alzira, ni en València, ni en Vila-real o Castelló. No s'atura fins a l'altre costat de l'Ebre. És a dir, només s'atura en Tortosa perquè creuen que només l'Ebre pot aturar l'avanç de l'exèrcit enemic. Per tant, els borbònics prenen Xàtiva, com que Xàtiva intenta resistir, la capturen, això és molt important. Xàtiva no es va cremar enmig de l'atac. Quan ja l'han presa, Felip de Borbó, malgrat peticions per a que no ho faci i tal, dona l'ordre d'incendiar Xàtiva. Com el senyor és molt beatet, diu que exceptuant les esglésies i exceptuen també algunes cases de botiflers de partidaris seus grans.
però per lo demés incendia la ciutat. L'exèrcit borbònic avança a sang i foc per totes les terres i Felip IV de València, que ha renunciat a ser-ho perquè ja és Felip V de Castella o d'Espanya, traurà un decret uns mesos després suprimint els furs, el que hem anomenat decret de nova planta, en el qual les lleis que regien des de Jaume I deixen de tindre validesa. No n'hi ha un decret perseguint directament la llengua, però clar, com que la llengua deixa de tindre efectes administratius i legals, en la pràctica quedarà molt perjudicada i ho acabarà de rematar l'Església quan les seues autoritats, l'arquebisbe de València i tal, aniran traient decrets manant que la predicació, perquè el que és la missa i els actes litúrgics són en llatí, però que la predicació se farà a partir d'aquest moment en castellà. Bé, la pèrdua de les llibertats que va implicar la batalla d'Almansa, molts valencians partidaris de Carles III no es resignen, van retirant-se cap a dalt, passaran la ratlla, entraran a Catalunya i anys després, el 1714, l'11 de setembre, quan Barcelona cau en mans dels borbònics, hi ha 2 regiments sencers de valencians, significativament els noms, són Sant Vicent Ferrer i la Mare de Déu dels Desemparats, vull dir que més valencians no poden ser, entre els quals està el mateix general Basset, que estaran resistint, molts d'ells moriran, estaran més o menys soterrats en el fossar de les Moreres on no s'enterra cap traïdor. Basset serà empresonat, dut a Ondarrabia al País Basc, després d'una mena de desfilada de la victòria que se munta Felip V en Alacant, el portaran caminant presoner fins a Ondarrabia i d'allí el duran a l'Alcàsser de Segòvia, on morirà anys després, vell i malalt, després d'haver estat en presó en unes condicions terribles. I bé, en qualsevol cas, ens van vèncer. Per suposat, no ens van convèncer i no van poder amb nosaltres. El record del que havia passat en Almansa, el record de la pèrdua de les llibertats valencianes va continuar ben viu, va recórrer el segle XVIII, va rebrotar amb força en el segle XIX, en la Renaixença, cada vegada més el record d'Almansa el van evocant les persones que comencen les primeres formes de valencianisme ja a nivell polític, sobretot a principis del segle XX, i ja serà una reivindicació que no pararà mai, que en el franquisme, òbviament, haurà d'estar soterrada, que anirà trencant a poc a mesura que vagi avançant la lluita per la democràcia i que arriba fins al dia d'avui. Hem recuperat algunes coses d'Almansa? Home, seria inútil dir que no. Tenim unes corts que no tenen les competències que voldríem que tingueren, però n'hi ha unes corts, no tenim diners propis, no volem tindre'ls, perquè nosaltres volem tindre el que tinguen els nostres veïns i si tota Europa paga en euro, per nosaltres cap problema. Potser ens agradaria que n'hi haguera una cara valenciana de l'euro, però, i sobretot, a vegades que en les monedes no se'ns volguera ofendre. Vull recordar-vos que l'última peseta, recordeu allò de les pessetes que van traure, crec que era una moneda, no recordo, si eren 25, 50 o què pessetes, van fer una moneda que no van tindre més ocurrència que ficar la cara de Felip de Borbó, vull dir de Felip V de Borbó, que ja també són ganes, però en qualsevol cas vos dia no tenim ara moneda, tornem a tindre lleis, però les nostres lleis encara estan molt limitades. Recordeu que no hem pogut recuperar l'antic dret foral, el dret civil valencià, perquè ens diuen que la Constitució ho prohibís, però en qualsevol cas mirem cap al futur doblement esperançats. Dies com avui, una primera esperança és tornar a eixir al carrer, tornar-nos a veure i tornar a cridar tots junts, exigint, ja no virtualment, sinó això, pel carrer, en la realitat real, la llibertat del nostre país. Volem continuar treballant en aquesta línia i estem convençuts que cada vegada més
anirem donant passes per aconseguir algun dia un país valencià autènticament lliure i sobirà. Moltes gràcies. Mai no els deixarem dormir. Ja saps que viure